Hola! No sé si heu sentit parlar de l'arquitectura i si sabeu què és un arquitecte o una arquitecta. Si no ho sabeu, no passa res, us ho vaig explicar. És la professió que tenen els artistes encarregats de projectar i després construir tots els edificis. És superxula, veritat? Doncs segurament penseu que és una professió només d'homes, però això no és gens cert. També hi ha moltes dones arquitectes. El que passa és que segurament ni jo les conec ni vosaltres les coneixeu. Potser també penseu que l'arquitectura és una professió que únicament està en el món occidental, però tampoc és així. I per veure-ho vos vaig a contar la història de Zaha Hadid. Zaha va néixer a Iraq en 1950 i ha sigut una de les figures principals en l'arquitectura de finals del segle XX i principis del segle XXI, és a dir, quasi l'actualitat. Tant és així que en 2004 va ser la primera dona en aconseguir un premi que s'anomena Premi Pritzker. És un premi molt important, com si fos el Premi Nobel, però de l'arquitectura. Zaha va néixer a Bagdad i es va educar entre Europa i l'Orient Mitjà. Va estudiar secundària a Suïssa i es va treure la carrera de matemàtiques a Beirut. Després se'n va anar a Londres i allí va estudiar ja arquitectura. A més de ser arquitecta, també ha sigut professora i ha impartit classes en universitats superimportants com Harvard, que segur que la conegueu, i en moltes altres de prestigi per arreu del món. La seva obra arquitectònica s'estén al llarg dels 5 continents. En tots els continents hi ha obres seues. I el seu estil no és un disseny lineal, és a dir, amb línies rectes. No, utilitza un munt de línies curves, com ara veureu, en els seus edificis. Això ho fa molt més difícils, especials i diferents. Desgraciadament, Zaha va morir en 2016, quan només tenia 65 anys, però passarà a la història gràcies a la seva visió innovadora i a la gran influència que ha tingut sobre altres arquitectes. A més, no només ha sigut mestra i arquitecta, com vos he dit, sinó que també ha sigut dissenyadora de roba i dissenyadora d'interiors. Com veieu, és una persona supercreativa. A més, ha ajudat a establir connexions entre Orient i Occident i ha lluitat molt per trencar aquest tòpic de que l'arquitectura és només una cosa d'homes. Espero que sempre recordem el nom de Zaha i que estigueu superconvençuts i convençudes de que no. L'arquitectura no és només cosa d'homes. Les dones podem ser arquitectes, científiques, polítiques i totes les professions que vulguem ser.